els contes del pastor. Tot marxant d'esma, la mila anar girant, sempre més sovint, el cap d'una banda a l'altra, sentint desvetllar-se-li en el fons de son ésser una por il·lògica, folla, que l'havia martiritzada molt quan era petita. Tantós la sorprenia la sensació que caminava sense que els peus li toquessin a terra. Tantós li semblava que de cada replec de roques, de cada groc de verdissa, havia d'eixir-ne una blanca mà d'ossos per estirar-li les faldilles. I els pins, aquells pins de siluetes màgiques i borroses, que deixaven grans clarianes de tant en tant per abombolar-se a colles, sa i enllà. Prenien a sos ulls l'aspecte d'aparicions dolentes que, immòbils i sutjadores, esperaven que ella passés per ajuntar-se després totes i córrer-li al darrere amb intencions perverses. I aleshores ella sentia també impulsos de córrer pels camps dintre, cap a no sabia on. Sense saber per què, sense haver sentit la més petita fressa, sense obeir a cap signe exterior, el pastor i ella, d'un mateix moviment instintiu, aixecaren el cap, alarmats per guaitar en l'aire.